Si ara fa uns mesos veiem un festival turc de Londres, ara veiem un festival turc, turc. Se celebra a la capital, Istanbul, i té un nom que jo millor que no pronunciï. El que sí que us puc dir és el títol de la gran guanyadora, Pres. La pel·lícula Pres s'emporta el guardó nacional més prestigiós, el de la crítica i el del jurat. La cinta explica la història de 6 empleats del primer diari turc en llengua anglesa, però en el fons és un cant a la llibertat d'expressió i d'informació, drets bàsics de qualsevol democràcia i una qüestió important per debatre a Turquia. Un grup de treballadors del diari es proposa denunciar les violacions dels drets humans de Diyarbakir, entre elles la desaparició de 5 persones, probablement en mans dels paramilitars. Tot plegat, amb un to atrevit i sense que li falti l'humor, en paraules del director, una història sincera i a prova de bales. Una tulipa daurada per la pel·lícula egípcia Microphone. Aquest document constitueix un bon exemple del nou cinema nord-africà. La cinta mescla al seu gust ficció i cinema documental mentre segueix el retorn d'un expatriat cap a Alexandria. Sense perdre l'interès narratiu, la pel·lícula té parèntesis plens de música underground i escenes purament artístiques. Premi especial del jurat i millor fotografia per Our Grand Despair. Ja va passar per la Berlinale, on la van considerar una pel·lícula rara. Un melodrama simpàtic i honest sobre l'amistat, l'amor, l'egoisme i la solitud. De fet, a grans trets, és el retrat de la vida de 3 companys de pis de sexualitat ambigua que passen del menatge truamental a la simple convivència. Çetin'le nasıl tanıştınız? Çetin'le bizimkisi bir başka. Tulipa d'Or, la millor pel·lícula Hair per convertir tots els elements cinemàtics en una amalgama artístic. I a més d'això, premi també el millor director del panorama nacional i millor actriu per a Nazan Kesal. Hair és l'última peça de la trilogia que explora les compulsions d'una vida a la vora de l'abisme. El director ens acostuma a una filmografia que abraça allò sobrenatural amb una simplicitat extrema. Desitjos, esperances i impediments es barallen en un món on la malaltia i l'accident apareixen sobtadament sense que ningú ho esperi. I tot això en un espai ple de contrastos a un Istanbul contemporani. Des de les imatges oníriques dels hamams turcs fins a les textures estèrils dels centres comercials, la pel·lícula crea un espai tàctil ple de melanconia i urbanitat frame a frame. Papa, ben buraya vedalaşmaya geldim. La millor fotografia de la secció nacional és per a Zephyr. De peu sobre un turó, al camp turc, amb tan sols 11 anys, la Zephyr mira amb valentia cap al futur. Però, de fet, l'únic que li importa és el passat, indiferent a la immensa bellesa que l'envolta. La seva mare, Ai, un activista rodamont, ha esculpit forats profuns en l'estabilitat emocional de la Zephyr per no ser mai a casa. Sense tenir tampoc pare, s'ha quedat encallada al limp preadolescent amb la por de ser dona i no està segura de la seva identitat en potència. L'únic que tanca el cercle en el món atrotinat de la Zephyr és la processó del dia i la nit, un ritme inquietant de silenci hipnòtic. De fet, de pel·lícules n'hi ha hagut moltes i de premis, evidentment, també. A més dels que ja han vist, hi ha els següents. Tek bir tasvir. Millor banda sonora per Ahmet Kenan, compositor de Tilly Karinka, que ens acompanya com a fil conductor de luxe en el transcurs de les vides d'Erdem, Sevil i els seus fills Edip i Sevgi. Tot canvia quan la família s'ha de traslladar d'un petit poble a la capital a causa d'un accident. Passen els anys i Edip té el somni de convertir-se en un bon escriptor. Alhora, alguns secrets foscos comencen a aflorar de portes que es creien tancades, de les cicatrius de la infància al profund silenci dolorós. La mort de l'Erdem com afectarà la família? El Premi Consell d'Europa i un dels premis del públic és per As If I'm Not There, una història colpidora sobre una dona que va ser violada durant la Guerra de Bòsnia. La directora, Juanita Wilson, ens ho explica amb un gran tacte, amb decència i sensibilitat. I en el fons de la tragèdia, la pel·lícula deixa una finestra oberta a l'esperança, tot recordant que les dones són i han de ser el futur de la humanitat. En la competició internacional, el Premi Fipresi és per a Norubei no Mori, o Fusta Noruega, del japonès Tran An Hung.
De fet, la pel·lícula és una adaptació de la novel·la de Haruki Muramaki, una reinterpretació profunda i que no oblida els rics universos interiors dels tres personatges protagonistes. Amb tot, el que més destaca de la versió cinematogràfica és l'enorme dimensió estètica i emotiva amb què les paraules es converteixen ara en imatge. I com cada setmana, quan deixem enrere un festival, en coneixem tres més. Aquesta setmana no podrà ser el Festival de Cinema Asiàtic de Barcelona, el BAF, que ens deixa després de 12 edicions plenes d'èxits. Les pròximes cites són aquestes. Un total de 98 pel·lícules de baix pressupost o de pressupost zero configuren un programa interessant per a tots els gustos. L'Independent Days és un bon aparador de la creativitat indi-alemanya. Sense moure'ns del país, Munic dona sortida a tot tipus de documentals d'arreu del món, molts d'ells projectats en preestrena. Aquest cop seran 93 pel·lícules de 38 països. I un clàssic de clàssics i una de les cites anuals més esperades. Ja està tot a punt perquè Cannes ens torni a envoltar de glamour i bon cinema. Tota una celebració mundial de la indústria cinematogràfica internacional. I dit això, les estrenes. La cartellera. Els agosarats de Fast and Furious tenen una nova missió. Després que en Brian i la Mia Toretto han aconseguit treure en Dom de la presó, han d'escapar per enèsima vegada de la policia. Si huyes, no eres libre. Però queden acorralats a Rio de Janeiro i no tenen més remei que fer un últim cop si volen ser lliures de veritat. Hablamos de colarnos en una comisaría de policía. Una locura. De 100 millones de dólares. ¿Qué has dicho? Yo me apunto. Acció, suspens i, sobretot, velocitat ens captivaran l'atenció, però sempre amb el dubte de quins són els bons i quins els dolents. Esto ha pasado de misión imposible a misión de la leche. Te desposeo de tu poder. Y te destierro. Thor s'ha portat malament al seu particular Olimp dels déus. L'engeguen i va parar a la Terra. Ah, no. Esto es la Tierra, ¿no? Allà l'investigaran i intentaran esbrinar qui és a mesura que descobreixen les seves capacitats. Para tus antepasados era magia. Tú lo llamas ciencia. En el mundo del que vengo, las dos son lo mismo. Però resulta que apareix un enemic seu, l'Asgard, amb l'intenció, per variar, de carregar-se el nostre planeta. D'aquesta manera traurà la pols al martell i el posarà a prova per salvar-nos. The Company Man és la crònica d'una realitat perversa. En Bobby tenia una bona feina, una família fantàstica i un tros de porcs al garatge. Se ha tomado la decisión de reducir personal en ciertas áreas. ¿Va a despedirme? El fum en el carrer i la vida d'èxit se li esfondra. ¿Juegas al golf y conduces un coche de lujo? Tengo que parecer un triunfador. Intenta replegar el que pot, però no se'n surt amb una feina que no és la seva. L'última opció que tindrà serà arriscar-se amb un nou negoci. Deberías aceptar ese trabajo. Como carpintero eres un desastre. Quiero verla. Es mi hija y no puede impedírmelo. Perdóname, pero es ella la que no quiere verle. ¿Cómo que no quiere verme? No, no quiere. La Sílvia va tenir una infància complicada perquè el seu pare abusava d'ella i això li complica l'existència. Estoy asustada. Tengo miedo. Però als 25 anys decideix enfrontar-se a la seva esposa i intenta normalitzar la seva vida, controlar l'esposa i convertir-se en una dona adulta i una mica més desinhibida. I acabem amb un documental. BBS pretén mostrar-nos els primers passos de 4 nadons de 4 llocs ben diferents del món: Namíbia, Mongòlia, el Japó i els Estats Units. Doncs res, que amb aquest primer programa de maig encarrem ja la recta final de la primera temporada del Cine Europe. Ens queden encara alguns diumenges per endavant i tot el temps del món al nostre web. Res més, que vagi bé, bona setmana.